Benvinguts i benvingudes a l'espai radiofònic de la Diputació de Tarragona, on estem coneixent els diversos premiats de la passada edició dels Premis Emprèn. Avui coneixem a Local Boss. Local Boss és una aplicació mòbil de gestió, control i millora de les ressenyes a Google adreçada precisament a petits negocis locals i és un dels reconeixements de la passada edició dels Premis Emprèn 2023 de la Diputació de Tarragona. Avui hem volgut conèixer més detalls i per això hem convidat el seu impulsor, el Xavier Colomés. Benvingut i enhorabona per aquest reconeixement, per aquest premi. Moltes gràcies i gràcies per convidar-me. Si et sembla, explica'ns tu, que és qui millor coneixes doncs, aquesta aplicació, en què consisteix i per què la vas tirar en marxa? Bueno, ho has explicat molt bé. És una aplicació molt senzilla per mòbil, per iOS, per Android, que el que fa és que permet als negocis locals, sobretot restaurants i petits, mitjans de tots tamanys, els hi permet algo molt important, que és agafar el control de les seves ressenyes, de la reputació a Google, que com saps és algo molt important per als consumidors, algo que mirem tots, no? Abans d'escollir on anem a sopar, doncs mirem sobretot si és un lloc nou, quines ressenyes té, què diu la gent, i amb la nostra aplicació poden tindre molt més control del que teníem fins ara. Que a vegades una ressenya mala, dolenta, té més importància que 5 bones, no? I això és veritat que ho tenim molt en compte. I sobretot com es contesta aquesta ressenya dolenta, perquè al final com consumidors tots entenem que algú pot fallar, algú pot sortir tard o no està del nostre gust. El que és molt important també és com reacciona el negoci, no? Això sí que ho fem com consumidors, busquem una ressenya negativa, volem veure com gestiona aquesta crítica al negoci, si es confronta, si s'enfrenta, si es fa responsable, i això és molt important. Com se desenvolupa exactament la d'això? Contacteu amb els negocis? Com és el seu funcionament? És com ara, no, el món online i digital, és bastant automàtic, perquè sí que una de les coses que tenim clares és que aquest tipus d'usuari, no, el propietari o propietària d'un negoci local, no tenen temps. Aleshores, té que ser molt senzill. Aleshores, és una app que descobreixen normalment perquè algú els recomana o perquè estan veient aquest, no, aquest programa, o també, doncs, com podràs imaginar, campanyes d'Instagram, coses així que fem de màrqueting, te la descarregues i només té un botó que és connectar amb la teva compte de Google Business, que això, qui ens escolti i tingui un restaurant li sonarà, i allà ja l'app és capaç d'agafar les dades de Google, de les teves ressenyes, analitzar-les i dir-te coses com quantes ressenyes necessites específicament per pujar de nota, i et permet contestar i tot. On esteu ubicats o d'on provens tu i quina és l'experiència fins ara? Jo sóc de Barcelona, ja ho heu notat per al meu accent segurament, però Local Boss és un producte de Miami Platja. Jo quan vaig decidir, després de 25 anys treballant sempre per compte aliena al món tecnologia, internet, tinc molta experiència en aquest món, vaig decidir deixar la meva feina de director de màrqueting de Park & Go, la xarxa de pàrquings, d'aeroport i estacions de tren, per muntar Local Boss, i aleshores em vaig vindre a viure a Miami Platja. I bueno, vaig estar un any tancat allà quasi sense sortir i he continuat aquí. Ja m'he arrelat aquí al Baix Camp. Quina ha estat la teva experiència doncs, presentant-te en aquests premis a Emprèn i què ha suposat doncs, el reconeixement? És molt, molt, molt important. És molt important. Nosaltres ara, afortunadament, ja estem en un moment de l'empresa en el que ja les coses comencen a anar bé, no? I principalment de facturació i volum de clients, però en els moments en els que comences aquesta ajuda i aquesta visibilitat que et dona, no? I tot el tour que vam fer com part de candidats als Premis Emprèn, que vam passar per Cambrils, El Dorado, que t'ensenyen a gent local d'allà, tots els pitches que fas, totes les pràctiques, tota la visibilitat, per no parlar del premi econòmic, realment emprendre és molt complicat i pots estar molt sol. Jo crec que el paper de les institucions i dels organismes públics, en aquest cas la Diputació de Tarragona, és clau i és algo que convido a les institucions que per favor segueixin fent i als emprenedors que s'aprofitin. Doncs aprofitem aquells emprenedors que ens estiguin escoltant i des de la pròpia experiència, quin consell els donaries? Que es presentin, perquè molts cops tens dubtes, no? És massa d'hora o no ho tinc ben preparat o no tinc un volum encara.
Són uns premis que si bueno, qui estigui seguint aquesta sèrie d'entrevistes ja haurà vist, hi ha projectes amb tot tipus d'estat de maduració i el procés en si de participar als premis te fa millorar molt el projecte. Doncs Xavier Colomés de Local Boss, gràcies per haver compartit amb nosaltres la vostra experiència. Enhorabona novament i un bon recorregut per endavant. Moltes gràcies. I a vosaltres, doncs, ja sabeu que un any més la Diputació de Tarragona doncs, impulsa una nova edició dels Premis Emprèn amb l'objectiu de fomentar l'esperit emprenedor i també doncs, contribuir a l'aparició de noves iniciatives amb generació d'ocupació de qualitat i retenció doncs, del talent existent aquí al nostre territori. Trobareu tots els detalls i la informació a dipta.cat. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins la propera.